Relatos desde mi atalaya no es, en absoluto, un libro fácil de analizar. Cuando el lector o lectora concluye la lectura del mismo, tiene un cúmulo de sensaciones aparentemente discordantes. Y en parte ocurre así porque no estamos delante de un poemario al uso. La autora nos regala, cierto, sus versos, pero también hallamos prosa en forma de relatos y una obra de teatro como corolario que forman un variopinto conjunto. Això és un xicotet pròlogo de Patricia Mir, llicenciada en Humanitats. Però estic en Natàlia Arroyo, escritora del poble d'Almenara. Bona vesprà, Natàlia. Bona vesprà. Gràcies, Enrique. Com estàs? Ah, sí, estem bé. Bé, contents. Estàs contenta d'haver escrit el meu segon llibre i bueno, pues... El segon llibre és Relatos des de mi atalaya i el frenesí de la codícia. Sí, el frenesí de la codícia és una obra de teatre que va dins del mateix llibre, també. Bé, però abans de que, sí, de que me parles d'este llibre, tinc curiositat de que me contares... Sí. Com vas veure tu de que escriure a tu t'omplia? Bueno, jo escrivia i me sentia a gust escrivint. Era... Res existia, només existia el que estava escrivint en aquest moment i la meva felicitat per escriure. Entonces, me feia sentir... Era algo... No era com quan escrius, jo què sé, la nota d'anar a comprar. No tenia res que veure. Jo me sentia molt a gust. Entonces, pues era algo que quan me sentia en aquest moment d'inspirar, pues ho feia, no? I ho feia per mi. Però vas començar tot perquè jo treballava en el Museu de Belles Arts de Castelló i ja fa vora 20 anys treballava allí. I la veritat, pues, en els moments que tenia aixina, més que no tenia res aixina que fer, precís, del treball i tal, pues, jo agarrava la meva llibreta i escrivia. Escrivia i escrivia els meus poemes i escrivia cosetes que a mi me feien, xicotets relatos que a mi me feien sentir bé. I allí treballava en recepció Vicente Oltra. Vicent Oltra. Era, pues... fotógrafo prou important en Castelló i estava sempre pues, fent concursos de seria imaginària que seguissin fent-los al Museu de Belles Arts de Castelló. El cas és que se va interessar per lo que jo escrivia, perquè que mos coneixien i veurem-nos totes les dies, no? I un dia me fa, ja, a veure què és lo que estàs escrivint, que tinc curiositat. Ui, pues si són coses meues, no té importància, això ho escric jo per mi. I me distrac i me sent bé, no? I ell, pues, ho llegia, i ho llegia una vegada, i un altre dia, i a veure què has escrit avui. I sempre estava així. I agarra un dia i me va dir, diu, mira, diu, jo no volia dir-te, ho diu, però jo tinc un amic, que li diuen Antonio Orbeloa, que per cert ara està de presentador en Villarreal, en la televisió, i a més és director de teatre, que ha tingut prou d'èxit també, i està per tota Espanya fent teatre, Antonio Orbeloa, i bueno, pues, fa un programa de televisió a Villarreal, i també professor de la UNED. El cas és que diu, jo tinc un amic que li diuen Antonio Orbeloa, diu, i si tu me dices, el vaig a parlar en ell, i que vinga un dia i que veig el que escrius. Tu te pareix bé? Dic, ui, què dius? Pues vale, va, pues di-li-ho. Total, que agarra i un dia ve i diu, mira, te presenta Antonio Orbeloa. I ja, fa la presentació. I Antonio Orbeloa me diu, mira, jo vindré, no me'n recordo si era a la Sant Demà o quan,
Portan varias cosetes que tú has que es escrit, que jo vull voreles. I les vaig portar i se les va quedar ell, després me les va tornar i me va dir, mira, diu, tu vols entrar en el CAP, l'Associació Provincial de Poetes i Amics de la Poesia? Dic, ui, si jo no conec a ningú. Diu, no patisques, que jo es conec. Conec al president i conec a tots. I jo, si tu te pareix bé, jo vaig a parlar amb ells i entres en l'associació. Diu, perquè jo veig que això, pues, anem a veure, no és que això tinga una qualitat, sí, és la veritat, però sí que té prou qualitat com pa que no te ho guardes en una llibreta en ta casa en un caixó. Té prou qualitat com pa que ho tragues, ho exposes i que ho vegin i que estigues tu també ahí en ells. Bueno, pues jo no coneixia ningú més i vas començar aixina. A partir d'ahí, pues, porto molts, uns 15 anys, més de 15 anys en l'associació d'Alcap. I estic en l'associació d'Alcap i estic en a tres més i he arribat pues, que pues, vaig a recitals i faig moltes cosetes i també he sigut jurat tres voltes ja de certaments internacionals en tot això. Ja vols dir de sobre poesia i a més participe en antologies de altres països. Estàs ficat dins del món cultural en Castelló. Estic sí. Prou ficat en el sentit de que bueno, pues quan ve la fira del llibre, també vaig a recitar a la Plaça Santa Clara, a Vinaròs i bueno, i a València també. I en Castelló també, diversos llocs també. I d'ahí és d'on vingué, Natàlia, el primer llibre, que va ser El reloj de la quimera. Aixina, és aixina. Sí, El reloj de la quimera, que està així. En el 2019 el vas escriure. Aixina, el que passa que va ser... el vaig presentar en Argot, vaig ir per la televisió de Castelló, la d'Almassora, vaig ir també... en fi, en tots els mitjans de comunicació, en El Mundo, en fi, en El Mediterráneo també vaig ir, en la cadena SER també. O sigui que havia estat molt, molt bé, però va ser... ahí se va quedar tot parat perquè va vindre la pandèmia i ja se va quedar tot ahí parat. Però bueno, el llibre del reloj de la quimera ve un poc a parlar-nos sobre totes les vivències que venim a tindre durant la nostra vida i que mos, anem nosaltres, diguem, pues, ui, estic disgustat perquè m'ha passat això i pareix que el món me s'acaba, que no veig res, pues tot això també passa, tot això també passa. Després te trobes bé i la teua ment se centra en una altra cosa. I així no va passant la vida i creant-nos il·lusions que ens ajuden a tirar al davant, no? Que és per lo que és el reloj de la quimera. Són les nostres quimeres que anem intentant, per mig de les il·lusions que tenim, pues, si van avant o no van avant. I mentre està en la vida, pues va passant. Va passant-nos la vida i no ens donem compte. I parles de desitjos, de mort, de passió... Els poemes que n'hi ha dins toquen pues, tots els punts més importants de la persona, tant l'amor filial entre pares, fills, i l'amor entre dos, home i dona, i tot tipus d'amor. Home-dona, dona-dona, home-home, tot és amor, i tot el que siga amor... està benvingut perquè està entre nosaltres. Entonces, pues parla de tot això. De la passió, també del desengany i de la mort. I de la mentira. Ja. I de la guerra. Creus parla de tot. Creus, Natàlia, que n'hi ha molta mentira? Pues la veritat és que sí que n'hi ha mentira. N'hi ha mentira... I el que és pitjor, n'hi ha mentira que
li diuen la mentira piadosa. Que ve a ser un poquet la cosina de la hipocresia. Per mi, per la meva forma de veure. I també està la mentira que és la veritat que no se diu. La veritat que no se diu és una mentira encoberta. No és una mentira mentira, però és, continua sent una mentira. Però bueno, això és, ve a ser el meu primer llibre. Tot de poemes. Este sí, tot de poemes. Tot de poemes. Poemes, també n'hi ha algo de prosa. Sí. Tens alguno ahí a mà, per llegir-lo? Sí, que n'hi ha alguno. Esta es así. Medias mentiras, medias verdades. Ríes cuando puedes, cuando quieres ver la luz en las verdades. Más allá de las palabras, la distinta realidad asoma. Sombra inevitable que en mis formas se presenta. En fina copa, en vaso turbio de cristal, ¿qué importa? Recipiente extraño de brazos, piernas y miembros alocados, desvalidos, decaídos, desgastados. Extrañeza en la expresión, la verdad asoma, y la risa, mal usada, poco usada y añorada, asoma. Ríes cuando puedes y mil veces mueres sola. De desichos también parles. Parla de desichos y parla de pasión y parla también de la muerte. De la mort. Per què de la mort? Pues perquè la mort forma part de la vida. Pareix com si sempre fugim de parlar de la mort, perquè mos fa mal. Mos fa mal perquè nosaltres estem llogats. Un llogats als nostres sentiments, al nostre viure. Però és forma part de la vida i la mort també està ahí i també n'hi ha que pensar en que està ahí i n'hi ha que pensar d'una forma no roïm, n'hi ha que pensar en que mentre estem així han de riure més, han de voler més, han d'estimar-nos més i han de pensar més que nosaltres som el prójimo, ¿no? El prójimo del nostre prójimo. I al contrari, tots ens necessitem. I quan te dones compte d'això? Quan tens un moment que realment necessites a una altra persona, entonces te dones compte de que som molt vulnerables. No, ens creiem molt forts, però no ho som tant. No ho som tant. Tenim por a la mort? Jo crec que sí que n'hi ha molta por a la mort. Més que por n'hi ha respecte. Respecte i s'evita el parlar d'ella. S'evita el parlar d'ella, però perquè fa mal. És com algo que s'acaba i saps que no va a tornar. Ahí s'acaba tot. I és tot un misteri, no? És un misteri que no sabem el que n'hi ha darrere. Se parla, els que som creients pensem que n'hi ha algo, s'han fet molts estudis, però realment el que s'ha anat no ha vingut a contar-nos què és el que ha trobat per allí, no? I això és aixina, no? Entonces, pues, des d'aquest punt de vista continua sent un misteri per moltes coses que vulguin afegir-li, no? A aquesta situació. 2 anys porta el llibre, ja. 2 anys porta el llibre, circular. Ja, el reloj de la quimera. Vaja. Important que la gent pugui llegir. És important i porta un rellotge d'arena, perquè se pugui veure de què parlem del pas del temps, no?
de que el temps va passant-nos. Creus tu, Natàlia, que la gent, les persones, mos percatem de que el temps està passat? Sí que mos donen compte. Sí. El que passa és que mos donen compte a vegades un poquet tard. Quan ja ha passat el tren. Quan ja ha passat. Mentrestant, jo crec que la vida mos porta, fa que mos distragam, estem distrets en el que passa avui, el que passa demà. Jo tinc diverses frases meues particular. Que vinc a dir pues que la vida és... Que a veure, que és una idea meua. És una idea meua, no és aixina, no? És una alegria viure i de matí, quan t'alces, ha de ser un regal que no saps què va ser ese dia. És un regal que la vida te dona i no saps com va eixir, no? I una sorpresa, no? Un regal sorpresa, perquè no saps el que venia dins. I l'has d'aprofitar, evidentment. Però jo sempre he pensat que, d'alguna manera, la vida és un poc, una broma pesada. Una broma pesada des del punt de vista pues que quan vens a donar-te compte de què va això, si és que t'adones compte, si és que t'adones compte de què va això, quan vens a donar-te compte, potser tens quasi 50 anys. I ja ha passat el tren, el talgo, I l'AVE. Entonces és lo que... Sí. Per això tinc aquesta sensació a vegades. Molts. I ells sempre m'han contat que ojalà tinguera la edat de 25 anys, però sabem el que ja sap, no? Claro, però això no sé, no, és difícil. Bé, també ho pensé. Però ara, Natàlia, tens relatos des de Mi Atalaya i el frenesí de la codícia, que és el que hem començat, no?, la entrevista. Sí. Bueno, no és res, fa poquet que mos l'has presentat, no? Sí, fa poquet que està, farà com un meset, farà com un mes que el vaig presentar en la llibreria de Babel, de Castelló, també ha eixit per la televisió de Castelló, i també ha eixit per els periòdics, i, bueno, pues, així està Relatos des de Mi Atalaya, que, com se pot veure, pues, està... les imatges són del castell d'Almenara, que el meu amic Pere Hormigós, que és un fotògraf que molta gent de per ací el coneix, pues, m'ha cedit les fotografies, i per dins també porta fotografies de lo que és lo que és el poble d'Almenara i les muntanyes. Bueno, Natàlia, si he eixit ara, vol dir que... Sí. Vol dir que l'has escrit en plena pandèmia. Home, sí. Ahir n'hi ha moltes coses escrites que s'han escrit durant la pandèmia. Que en la mateixa pandèmia me cridaren perquè diguera, perquè havien fet un programa a la televisió de Castelló, i me cridaren perquè ese programa era sobre què és el que estaven fent els escriptors durant la pandèmia en sa casa. I havia tingut que gravar un xicotet vídeo en el mòbil perquè vaig ir, i es vaig recitar un poema. Es vaig recitar un poema que vaig ir i el veren. I, evidentment, jo he escrit alguns relatos durant aquest temps. També vaig fer un vídeo perquè els xiquets, me digueren que els xiquets necessitaven també algo d'il·lusió durant la pandèmia, que estaven molt tristos en casa. I un conte, que també escric que alguns contes per xiquets, es va llegir un conte també que va eixir en un programa també de la televisió de Castelló. Què t'havia dit a tu la pandèmia? Què t'havia dit la pandèmia i escriure dins de casa, dins de les notícies que mos aplegaven? Què t'ha influït a l'hora d'escriure?
Bueno, pues m'ha influït en el sentit, este llibre és un llibre analític i un poc, han dit que és un poc filosòfic també, la gent que en la presentació el va veure, el president justament de l'Associació del CAP ho va comentar, o sigui que tampoc és que tots podem tindre la nostra opinió, evidentment, però el que vinc a referir-me és que és un llibre que parla un poc d'uns sentiments com són l'amor, la por, les branques més importants, els pilars més importants emocionalment de les persones, no? I les frustracions que van agarrades a aquests pilars d'emocions que s'escampen igual que poden ser les rames d'una planta, no? Que s'escampen i és el que d'alguna manera mos mou al ser humà, a viure i a vegades a fer-nos nosaltres mateixos, a fer-nos patir. Nosaltres mateixos a fer-nos patir, perquè n'hi ha relatos que parlen de la societat, lo apressa que va la societat com va desenvolupant-se tecnològicament d'una manera tan ràpida que no ens dona temps a reaccionar, no? No som, la nostra capacitat de reacció se queda allà i quan antes has pensat una cosa ja ha vingut una altra i no som capaços de reaccionar. També ens incentiva a intentar voler estressats per la vida que portem, acumular, buscant la felicitat, anem acumulant coses que a voltes no mos són tan necessàries com nosaltres pensàvem, no? Mos estem creant unes necessitats que són, en alguns moments, són fictícies, que després del mos donem compte que no necessitàvem realment certes coses que hem acumulat, inclús mos empenyem econòmicament creant-nos després unes frustracions tremendes, tremendes, per algo que a lo millor haguera sigut algo que no feia falta, era algo accessori i no feia falta. I després també pues, mos donem, en altres casos, mos donem a la gent d'una manera desmesurada que ja no és el mateix, n'hi han, segons el que estic parlant, n'hi han relatos que ens parla d'una cosa, n'hi ha relatos que ens parla de l'altra, d'una altra. Entonces, n'hi ha un relato que és el dar i el dar-se, que ens parla de que no és el mateix donar que donar-se, no? Tu dones algo i t'has sentit content perquè has donat algo, no? Però donar algo no és el mateix que donar-se. Quan tu se dona, perd algo d'ell mateixa. O bé sentimentalment, o bé en temps de la teua vida, no? Entonces, pues, tot això també és algo molt important i ja no és que no siga valorat. És simplement pues, que un té que pensar com se dona o com se dona i en què moment se dona. Més que res perquè després és temps de vida. Creus, Natàlia, que tots estàvem comentant, bueno, ara la solidaritat apareixerà entre nosaltres. Creus que en vez de més solidaritat o que està apareixent és més egoisme? Home, la solidaritat, quan n'hi ha solidaritat després de que hi ha hagut un gran problema, com puga ser quan més solidaritat s'ha vist, és evident, encara que mos sàpia mal recordar o mos sàpia mal dir-ho, és després d'una guerra. Quan més solidaritat de dir, què necessites? Si tu tens sucre i jo tinc cafè, anem a canviar, o jo te dono això i tu me dones l'altre. És que... I entonces mos ajudàvem,
La gent després d'una gran catàstrofe, una guerra, o té que ser algo molt gran perquè la gent s'ajude d'aquestes maneres, no? Que parlava. Però també és veritat que després de la pandèmia sí que havia hagut un temps que la gent intentava ajudar-se. Però la pandèmia, no ens equivoquem, és un virus que el que fa és que encara que tu vulguis ajudar a aquesta persona, t'aparta, que és molt trist, perquè la por fa que no t'arrimes a aquesta persona. Entonces, el que fa és que aísla a les persones, i aquest aislament fa mal, perquè potser voldries ajudar, però com ajudes? Com ajudes si t'immobilitza la por? Pero ya no me refería exclusivamente a lo que es la pandemia, la salud, me refería egoísmo a nivel general, ¿no? De que bueno, el que estiga malalt ja s'apanyarà. Jo tinc mascaretes i són per mi totes. Per exemple. Ahí estem. Ahí estem. Home, és molt trist. Jo no sé si... No sé, com persones que som, el ser humà, és molt variable de formes de pensar, igual que persones n'hi ha, no? Entonces està clar que pot ser que nosaltres pensem d'una forma o d'una manera i altres persones arriben a tindre aquest egoisme de dir si jo estic bé, el que no estiga bé s'apanyarà, però no n'hi ha que enganyar-se, que això demà li passa a un, però després te pot passar a tu també. No és una cosa que tu estigues exento de que tu te vagis a lliurar. Tu no te pots, a lo millor, lliurar d'algo així. També parles de l'amor. Sí, l'amor està ahí. I jo a vegades m'ho he preguntat, en els pitjors moments, qui mos salvarà de l'amor? Qui mos salvarà de l'amor? Qui mos salvarà? Qui mos salvarà de l'amor? Per què qui mos salvarà de l'amor? Pues qui mos salvarà de l'amor perquè n'hi ha vegades que, a veure, tots necessitem carinyo. Però també és veritat que a vegades per l'amor se fan concessions massa arriesgades, i després se paga un preu molt alt, que potser ese voler, no vaig a dir que no ho mereixia, però potser sí que ho mereixia menys de lo que tu pensaves en aquest moment. Quan te dones compte? Te dones compte quan ja ha passat el temps. Entonces, qui te salvarà de l'amor? De l'amor, qui te salvarà, però de l'amor que no és l'amor que deus de tindre. Però, clar, això que resulta que no ho sabem, pues nosaltres som persones i necessitem ese cariño, ese abraç, ese paraules d'estima en alguns moments que te facin sentir ese cigolletes en l'estómago en un moment donat. I se és un amor, però n'hi ha molt més amor. N'hi ha molt més amor perquè n'hi ha molt més amor per la natura, que està una miqueta abandonada en molts aspectes, en molts llocs, i també n'hi ha molt més amor en altres persones que potser inclús des de la família sí, però fora de la família també n'hi ha molt d'amor i molta estima que unes vegades se veu, unes vegades no el veiem. Jo penso que és una miqueta, no és que siga relatiu, però que n'hi ha més amor que no l'amor de dos persones que s'estimen i ja està. Tu creus que la gent estem falta d'abraços? Sí. Que necessitem més abraços dels que rebem.
Sí, necessiten més abraços, però igual d'important és, igual d'important és rebre un abraç de la persona que tu necessites i se abraç, com que no te'l donen. Perquè n'hi ha vegades també que n'hi ha gent que vol donar-te un abraç i a lo millor i si abraç no és l'abraç que necessites. Està contaminat. Està contaminat i si abraç. De totes formes, un abraç a temps i de una persona en concret que tingués afinitat i no fa falta que n'hi hagi en sentiments de voler un abraç fraternal, pues, és important, és molt important. Això és el que me referia. És molt important perquè és un apoyo, és el dir, és com un dir, estic així, tinc la meva mà, estic així, jo t'ajude, jo t'apoye, estic així. És un poquet una espenta i una tranquil·litat pel cor, per la persona, de dir, tinc així una persona que m'estima. També parles de la por. En el reloj de la quimera parles de la mort i en este de la por. Sí. Per què tanta por? La por... Mira, la por és lo que mou el món, lo que mou el món de segons que persones. La por. Perquè resulta que una persona que té por és una persona que la pots controlar. José Luis San Pedro sempre dia que agarres una persona i li dius que la vas a matar i aquesta persona pues, és, vaja, pues, la tens superassustada, no? van a matar-me. Però si després la sandemà li dius, mira, no te vaig a matar, te vaig a tallar una mà, pues encara a lo millor aquesta persona estarà agraïda de que no l'has mort. Li has tallat una mà, però no l'has mort. Mira, m'han tallat una mà, però no m'han matat. O sigui, que és una forma de, per mig de la por, controlar a la gent en qualsevol aspecte i en qualsevol situació. Estic parlant en masses, en moltíssima quantitat de gent. En què li ha fet un favor? En què li, claro, li va tallar la mà però no el va matar. Uh-huh. Entonces, esa persona se sentirà damunt agraïda encara. I això ho dia ell referint-se, donant un exemple, ho dia ell en el seu el de sort. Feia molt de sol en aquesta situació, no? Però després està la por amb moltes altres coses. Perquè tenim por de fer-se majors, por de perdre la parella que tenim al costat, por de perdre el treball, por de que se moriran els meus pares i ja no els tindré, por de que el meu fill se'n va en el cotxe i pot passar-li alguna cosa en el cotxe. I tot és viure en una certa intranquil·litat. I aquesta certa intranquil·litat ens porta a estar sempre intranquils, no? En aquesta por. I la por que tenim a tindre a vegades a no tindre prou minxar, a lo millor si tens que quedar-te en ta casa en la porta tanca, te pots quedar un parell de mesos que no te vas a morir de fam. Però dins d'això també està la gent
que no té ni un tros de pa per menjar-se. I l'aigua que ha de beure és aigua bruta. O sigui que n'hi ha molts tipus de por. N'hi ha qui té una por, diguem, immediata, i n'hi ha qui té una por més a llarg plaç. El llibre porta relats, porta poemes i una obra de teatre. Bueno, sí. Conta'm alguna cosa de l'obra de teatre. Home, l'obra de teatre ve a parlar un poc de l'avarícia de la gent. És el frenesí de la codícia. És el frenesí de la codícia i parla un poc sobre el que és el... per els diners lo que arriba a fer la gent, no? Entonces, l'obra de teatre se desenvolupa a partir d'una família, és una família que tenen un negoci i diguem que lo que és un matrimoni, tenen una filla i ells se suposa que tenen molts diners. Se suposa que tenen molts diners. Se suposa, perquè després resulta que no en tenen tants. No en tenen tants. Però de cara a la galeria, pues, interessa fer creure que en tenen. La empresa està malament, però el que és la mare d'aquest matrimoni, que tenen una filla per casar-se, pues ella, pues diguem que vol lluir més, comprar-se roba més bona i destacar sobre totes, i l'home sempre està frenant-la de que no se poden gastar tants diners. I se desenfreno. Ella, els diners es fa xas. I la filla té un nòvio que també és de família rica. Però resulta que la família del nòvio està sense un clau i aparentment fa creure que té molts diners. I tant uns com els altres veuen en aquest matrimoni la salvació del seu negoci. I ahí estan que ell no vol a la xica, el nòvio no la vol a d'ella. Però estan ahí a veure qui la pega aquí. Però després està la sorpresa de que la mare, que volia arreglar-se tant i l'home sempre estava tallant-li els peus de que no se gastara tants diners, està cansada d'aquesta situació. I agarra i li ho diu i se consola contant-li-ho al gendre. I el gendre pensa el que pensa i diu, jo vaig escoltar a esta dona i vaig estar ahí escoltant-la perquè jo vull diners. I agarra ella i diu, jo me'n vaig d'ací perquè jo vull viure i ser feliç, que estic desaprofitant els millors anys de la meva vida. Entonces ell diu, encara que siga per portar-li les maletes, jo me'n vaig en ella. I li diu, jo no estic preparat encara per casar-me la seva filla, però vostè ara me necessita. Jo me'n vaig amb vostè, l'ajude, i més avant, pues ja vindré. I ella diu, jo en la meva filla ja l'ha criat ben criat i se la pot quedar el meu home i jo ja vindré més avant. Però jo ja l'ha criat ben criat i ella ja és una persona major, o sigui, no me necessita. Total, peguen a fugir i se'n van els dos. Se'n van els dos i el banquero es comença a anar per allí per casa. Es comença a anar per allí per casa... Li diu, la teua dona ha vingut al banc i s'han dut tots els diners. Així que és el que passa. Clar,
este no sap res, el home no sap res, se tira les mans al cap. Però diu, així tinc que aguantar el tipo, perquè jo vull que siga, que tots parlen de mi. Aixina que li diu, no, és que l'ha enviat jo perquè traga diners perquè tenien que fer una cosa del negoci i l'altre l'ha enviat jo. Diu, mira que estàs molt mal de diners i els quatre diners que tenies allí, ella se'ls ha agarrat, eh? Ella se ho endú quasi tot. Total. Diu, i anava, en ella anava el teu gendre. Diu, i no sabia què dir. Diu, pues el meu gendre l'ha enviat jo perquè anara en ella. Perquè tants diners que portava damunt no podia ser que anara soles. Total. Que aquell se'n va, no se'n va conforme, però se'n va. Entonces agarra i la filla se queda amb son pare, es comença a passar el temps, sa mare no torna, el gendre no viu tampoc, com son pare no se duia ben el gendre, la filla li tirava la culpa a son pare de que anava a quedar-se soltera, el temps es comença a passar, i allí l'abuelo se fa vell, ella sempre estava renyint-lo i estufant-lo. I renyint-lo i estufant-lo hasta que arriba un dia i ella feia, i què tinc jo que estar tota la vida aguantant el cascarrabies este que sempre està? I li feia, fica't al sol, perquè si no les veïnes parlen mal de mi. Que vaig a ficar-me al sol, per què? Perquè me creme, no? Perquè me creme. I sempre estaven en una rinya, no? Hasta que un dia agarra ella i juga un boleto de loteria i li és la loteria. Li és la loteria i se fica tota contenta, tota contenta i es comença a lloara. Ja! A lloara, vore a mi qui me diu res. Pues jo ara me faré no sé què, me n'aniré de vacacions, així, allà, i tal i qual, i es comença a fer tots els castellets ja que volia. I arriba un moment que se queda mirant a son pare després de dir que se n'aniria així, allà i allà i així. I son pare, que estava tot fet pols, tot malet, i que li quedava un rodaeta de cuet, li quedava, no li quedava res, perquè està allà, és de moño. Total, que se queda mirant-lo, com en tinc anar, i deixar-lo a dir, pobret. No puc anar, men. I ella agarra i li fa, què estàs dient? Què estàs dient? Que sempre estàs parlant baixet, perquè no m'entere jo de res. No estic dient res. Que sí, que estàs ahí parlant baixet, aposta, aposta, perquè jo no m'entere. Pues mira, te ho vaig a dir, el que estic dient. Pues estic dient que m'ha tocat la loteria. I pensava en amen. Diu, però saps què te dic? Que te vull molt i me quedo amb tu. I te vas a ficar bé. Anirem als millors metges, li diu la filla. I bueno, doncs pues ahí acaba l'obra. Ahí acaba l'obra de teatre. Que, clar, entre mig n'hi ha moltes més coses de les que jo estic dient, no? Perquè ell, que volia ser amable en la novia, la convidava a un paquet de pipes i anava en una papelina de paquet de pipes a passejar i això era lo más. Lo más. I ella pues tenia que conformar-se en el paquet de pipes, però ella pensava que ara se menjaria un paquet de pipes, però demà, jo que sé, demà tindria un pato ahí en Pepitoria, no sé. Però bueno, venia que és... Si el frenesí de la codícia, pues el recel per els diners. També hi ha situacions de, dins de, que no he dit, de riure, no? Perquè és tragicòmica, però que al final pues, se veu la bona voluntat de la filla, que se queda soltera, però se dona compte de lo que importa. I lo que importa és son pare. Son pare que la necessita a ella, i ella vol a son pare. I entonces és quan li dona un abraç a son pare i ahí acaba l'obra de teatre. I és... Jo, quan la,
quan la llisc m'emocione. Estic, m'emociona ara? Quan la llisc m'emociona. M'emociona perquè és que veus el voler de veritat. Per això parlava de què? De l'amor. L'amor, puntos suspensivos, n'hi ha en moltes ports, en molts llocs d'amor i de moltes diferents maneres. Estàs contenta? Estic contenta del llibre, estic contenta del llibre, sí. Què ha significat per tu el llibre? El llibre ha significat, pues, pues part de mi. Perquè d'alguna forma, pues, sóc jo. Sóc jo. Sóc jo perquè he escrit el que jo sentia en molts aspectes, he escrit el que jo sentia. És veritat que pues, vale, és un relato que fas unes situacions en concret, d'un personatge que tu crees en concret, però al final ahí se extraus, igual que quan escorres una llima, el suc que extraus d'ahí és algo que tu volies tu plasmar, algo que tu volies dir-li als demés, no? Donar-los, li estàs donant una miqueta de tu, perquè estàs donant una miqueta de tu als demés, en lo que ahí fiques. Però bueno, jo pense que compartir relatos des de mi atalaya és important. És important per a mi el compartir-ho perquè... I pense que algú se pot sentir identificat perquè jo sóc una personeta més, igual que tots els demés, i se poden sentir identificats com a ser humans que som en això, en l'amor i totes aquestes situacions. Vaig a llegir-los un xicotet poema. Espero que els agrade. En mi tela. Siento la tibieza en tus manos y en tus ojos hielo, ante lo cual normalmente estoy, soy y vivo en una tela de araña. Vivo en el filo de una navaja, arriesgando como un trapecista, como un saltador de pértiga, sin su vara donde asirse. Con el estrés y adentelladas, mordiendo mi lengua inoportuna, o quizá improcedente, pero ingenua a partes iguales, en el tardío e inadecuado momento. Es normal, me presto a ello. Vivo en una esquina frondosa de mi tela de araña, donde sin encontrar salida, me refugio escondida. Me escondo de los peligros que puedan abatirme, ya que soy demasiado vulnerable para resistir a ellos. ¿Y si me caigo? Si me caigo, todo termina. Si me caigo, todo me libera. Molt bé. Espero que les haya gustado. Molt bé. A veces puede significar todo lo que pueda parecer. A veces una derrota quizá es una liberación y es un triunfo. No es una derrota, es un triunfo. Según en qué momento. Molt bé, Natalia. On poden comprar el llibre? En este moment està en la llibreria Babel de Castelló, està el llibre per poder-lo tindre. Però si se demana en Romina o en la llibreria de Simeón, la llibreria de Romina o la llibreria de Simeón, me referís, pues també es pot tindre. També dir-los que El reloj de la quimera està en la biblioteca d'Almenara també, si algú vol llegir-lo i no pot comprar-se'l, no n'hi ha cap problema. D'ací poquet també tindré relatos de mi atalaya, també en portaré allí a la biblioteca perquè la gent que vulgui llegir-lo puga també agarrar-lo sense tindre que comprar-se'l. I si se vol adquirir, pues se pot adquirir ahí. Va. També seria un bon regal per a Reis o Pare Noel. També, també. Qui vulga sense cap problema, jo també els el puc signar i el que vulga. Molt bé. Val? Pues, Natalia, si vols afegir alguna cosa, vols dir-nos alguna coseta de...
Yo a Soles diría que bueno, pues que lo más importante es que tengan toda salud, que ahora que ven en estos Nadals, por lo menos que es pasen en armonía y que no tengan cap problema en lo que son las enfermedades y lo que está pasando ahora. Y yo pensé que es lo más importante, más que es millor regals. Pensé que el millor regal que mos puguen fer es donarnos un poco de cariño, unas paraules de ánimo, uns als altres. Moltes gràcies. A tu. Gràcies. Moltes gràcies a tu.